No en ensenyament, ja pensem en únic. Aquí hi ha algú que defensa el xec escolar en aquest país? No hi ha ningú al Parlament, hi ha 7 forces polítiques i ningú defensa el xec escolar al Parlament de Catalunya. No hi ha cap força política ni cap diputat que ho faci. No em parles de pluralitat en matèria d'ensenyament? No n'hi ha. Uns volen imposar el seu model nacional i els altres l'altre. Perquè vosaltres el que voleu fer és enginyeria social mitjançant l'escola. Nacionalista espanyol o nacionalista... Jo crec en l'accés universal a l'educació. Jo el que crec és que el xec escolar ha de funcionar de la següent manera. Ha de garantir l'accés a l'educació d'aquell que veritablement no se la pot pagar, perquè evidentment la formació és essencial per a la llibertat de les persones. Llavors el xec escolar se li ha de donar a les famílies que no es puguin pagar l'ensenyament dels seus fills. Convido a l'audiència a que es fiqui a internet, busqui xec escolar a Google i a la Wikipedia hi ha una definició força correcta. No sempre passa a la Wikipedia. Doncs passa, el xec escolar ha estat ben definit a la Wikipedia. El que hem de fer és mirar-ho i veure doncs, que hi ha un model alternatiu al que ens proposen aquests 7 partits que hi ha al Parlament i que no són tan plurals com alguns ens voleu fer creure. Hi ha alternatives a aquest model estatista d'ensenyament. Sí, la gent vota, eh? Però sobretot tenim una resistència. Tenim una resistència i aquesta setmana que mor Margaret Thatcher ho haig de dir. I són els sindicats de l'ensenyament que aturen molts processos de reforma. Són potents. Aturen molts processos de reforma. Són potents, sí, sí. I tu ho saps. Per tant, hem de combatre els sindicats a favor de la llibertat.